Les fruites i les verdures són fonts de vitamina C molt interessants des del punt de vista nutricional. I la vitamina C és un potent antioxidant. En moments tan crítics, tan especials per la salut de la mare i de l'infant com són la gestació i l'alletament, s'està demostrant cada dia més que el consum de fruites i verdures pot tenir efectes molt diversos i beneficiosos en àmbits ben diferents. Posem algun exemple. Per una banda, durant la gestació, s'ha vist que un consum elevat de fruites i verdures, com dèiem, riques en vitamina C, pot acabar influint en el creixement no només del fetus, sinó de l'infant fins als 6 mesos de vida. I no només això, ja hi ha estudis que apunten que hi podria haver una relació entre aquest consum de fruites i verdures amb la prevenció, amb la menor incidència d'alteracions emocionals i alteracions de la conducta en infants fins a 5 anys. Per tant, efectes molt prometedors i molt interessants. Pel que fa a l'alletament, s'ha vist que aquelles persones que fan una alimentació molt rica en fruites i verdures, a la seva llet materna expressen més substàncies, tenen més quantitat de substàncies antiinflamatòries. I això fa pensar als investigadors que probablement hi pugui haver un efecte preventiu del càncer de mama. Per tant, veiem efectes molt diversos, però tots molt beneficiosos i molt interessants. Això ens fa pensar que, com ja es fa, però que encara podem potenciar una mica més, les llevadores, que moltes vegades són aquelles persones que acullen a les persones interessades en tenir una gestació, fins i tot abans de que es produeixi, no? Quan hi ha el desig de tenir-la, poden ja començar a explorar i acompanyar aquelles persones que no facin prou consum a augmentar el consum de fruites i verdures i, evidentment, al llarg de tota la gestació i l'alletament, poder anar fent, no? Donant aquest consell sempre, doncs, en l'àmbit d'aquelles consultes per on aquestes persones passaran, les consultes de llevadoria, de ginecologia o de pediatria o medicina de família.